fuerte sobre todo. Prende. Suave, Claudio. Mira hacia arriba, Claudio. Una passejada per l'obra de Josep Llimona, 150 anys. Agraïm aquesta tarda la presència de l'honorable senyor Ferran Mascarell, així com d'altres autoritats que es troben a la sala, del senyor Francesc Llimona, en representació de la família del mateix artista,
el senyor José Manuel Infiesta, director del museu, i la comissària de l'exposició, la senyoreta Natàlia Esquinas. Gràcies a tots per ser aquí. Cedeixo la paraula al senyor Infiesta, director de l'UNEA. És la primera vegada que una autoritat política o de l'Ajuntament o de la Generalitat entra en aquest museu privat i esperem que sigui un primer pas per poder fer futures col·laboracions. Avui inaugurem una exposició que es diu Josep Llimona 150 anys. El 2014 hem complert 150 anys des que va néixer. Ho dic perquè estem acabant l'any i no hi ha hagut cap institució que hagi fet cap acte per en Llimona, no hi ha hagut cap editorial que hagi editat cap llibre i que jo sàpiga no hi ha hagut pràcticament cap diari que hagi publicat cap article. La qual cosa crec que ens ha de fer pensar una mica, perquè en un moment que estem buscant els nostres arrels i intentar tornar a la nostra història, conèixer la nostra cultura, home, potser fem massa hincapié en la situació econòmica i política i potser oblidem la cultura, els artistes i els literats. I jo crec que per molt que vulguem ser país, si no tenim la nostra cultura i les nostres arrels ben clares, no serem res. El Macià, en l'acte d'homenatge amb el Llimona, el 31, va dir que ell feia l'homenatge amb el Llimona, però que amb ell feia l'homenatge a tots els artistes i els literats d'aquest país, que són la millor gent de la nostra terra. Llavors, siguem conscients que si oblidem a la millor gent, el país potser al final no serà tan interessant com ens sembla que ha de ser. Finalment, us haig de dir que aquesta exposició reuneix més de 60 obres. Mai a la vida, ni durant la vida de Llimona ni després de mort, s'havien reunit tantes peces en una sola exposició. Llevat dels monuments que no hem pogut portar, perquè l'Ajuntament i la Generalitat no ens ho han autoritzat, pràcticament hi ha tota l'obra privada llevat de 5 o 6 peces. Francesc Llimona, que és besnet de l'escultor. Gràcies. Bona tarda a tothom. Gràcies per assistir-hi i gràcies al senyor Infiesta i a la Natàlia, sobretot, per al seu treball de recerca. Agrair que és la primera gran exposició que es fa de Josep Llimona. Les anteriors sempre havien sigut d'en Joan i d'en Josep, dels dos germans. Aquesta és la primera que es fa exclusivament d'ell. Els ciutadans que em coneixen ja saben que això de l'escultor Llimona és un amor que porta molt de temps, que va començar fa molt de temps i no ho sé, tots estan molt contents, però jo crec que avui qui està més contenta de tots soc jo, realment. Per mi, el que podeu gaudir a partir d'aquest instant, per mi és un somni fet realitat. I per tant m'encanta veure cares somrients, veure que realment que és algú compartit, perquè hi havia moltes ganes de dedicar una exposició al Josep Llimona i sí que tens raó que potser no s'ha fet res més, però és que no passa res perquè ja estem nosaltres per fer-ho i ja ho hem fet. I el millor del cas és que es pot gaudir ja de 3 mesos, vull dir que és una exposició que dura bastant, com perquè si per Nadal podem baixar a Barcelona o el meu germà viu a Brussel·les i podrà venir a veure-la per Nadal, no sé com dir-ho. Per tant, en aquest sentit, agraeixo totes aquestes oportunitats diverses i que sobretot sorgeixen des de les ganes de voler compartir aquest somni. Jo al final soc l'última peça, realment, perquè vull estar darrere de tot perquè tothom pugui disfrutar d'aquesta exposició. D'ací, per primera vegada, trobar recollides tantíssimes peces de Josep Llimona. Aquesta exposició realment és una retrospectiva, que em diuen. És una exposició que comença des del principi i acaba pel final. Bé, jo estava convençut que amb la perseverança, amb la convicció que heu tingut per fer aquest museu i amb la gràcia i esforç que heu tingut per fer aquesta exposició, jo aquí veuria les escultures del carrer aquí dintre, estava convençut.
veig que encara us queden alguns reptes per aconseguir, però si persevereu ho aconseguireu, perquè fins ara tot el que feu, tot el que heu volgut, tot el que us heu proposat ho heu aconseguit. Per tant, l'enhorabona, perquè sou una gent que està fent molt bé la seva feina. És crec que un gran honor per al nostre país tenir gent amb la vostra iniciativa i amb la vostra empresa. Moltíssimes gràcies a tots. Us convidem a gaudir d'aquesta exposició sobre Josep Llimona a la primera planta, però també podeu visitar tant a la segona com a la tercera planta l'exposició de pintura i escultura pròpia del museu, el fons permanent, i també a la segona planta tenim una petita mostra temporal de marfils europeus del segle XVIII i XIX, que és una preciositat, així que no us ho perdeu. Molt bona nit.
marejar per sempre els ulls d'aquell pagès i revolucionari, en paraules de Josep Carner. Turmentat, va tornar a la terra el cos que tan rotundes formes va teure d'ella. Van caure immòbils les mans que van saber plasmar la plenitud de l'etern. Va tornar el fang al fang. Va callar el cisell. Es va detenir el llapis i aquella figura esvelta, decidida, pèl-roja, solitària i turmentada, va descansar per sempre. Però les formes que van sortir dels seus dits, els blocs de pedra que els seus músculs van devastar, els cossos que del no-res ell va crear, la sensibilitat inesgotable que va deixar presa de cada forma, atrapada entre cama i cama, entre braç i braç, entre pits, entre torsos i esquenes, la vida que traspua cada porus d'una pell sense poros, tot això ja no mor. Tot això no s'ho va poder emportar l'artista amb si. Tot això roman amb nosaltres i així, en aquestes superfícies mortes, en aquests guixos immòbils, en aquests marbres durs, en aquestes figures que són ja un tros d'història catalana, ens sembla trobar encara més vida, més moviment, més actualitat que en molt del que després d'ell altres homes han creat. Perquè la seva obra, com la seva vida, com el seu geni, supera el temps, supera la localització, per entrar en el regne absolut del purament humà, de l'espiritual.